Avui us porto un debat que m'agradarà molt conèixer la vostra opinió. L'altre dia estava debatent amb una companya i gran escriptora de cançons, que potser coneixereu, i estàvem comentant de si què era el millor, escriure cançons de la manera com parlem, encara que sigui una mica incorrecta, o escriure cançons en català correcte, perfecte, impolut. Jo fins ara ho tenia molt clar, que era escriure com parlo, perquè connecto més amb un públic si utilitzo paraules i expressions del carrer, de la meva manera de parlar, doncs connecto més. I és cert que jo parlo més o menys correcte, és cert que cometo alguns errors, però passen desapercebuts, fins que una persona li crida l'atenció i li grinyola aquella expressió. I és cert que llavors ve la Rosalia i et diu compleanys i tots els nens i nenes que la segueixen diuen compleanys i és horrible. Però clar, a mi, si em posen en una cançó paraules com feixuc, quelcom o toll, no em diuen res, perquè són paraules que no utilitzo en el meu vocabulari. Per tant, què fem? Escrivim cançons de la manera com parlem, encara que sigui una mica malament, o escrivim cançons en català correcte de TV3 impolut de la Sílvia Bel? Què me'n dieu? Escriviu-me els vostres comentaris, que m'agradarà conèixer la vostra opinió.